pràcticament acabem d'aterrar, rebo una trucada dimecres a la tarda i la decisió ha sigut molt ràpida, perquè em feia il·lusió la predisposició tant de l'Òscar com del Fran perquè poguessin treballar conjuntament. I a partir d'ara doncs, distribuirem tasques. En principi, la coordinació de futbol base, des de futbol 11, juvenil A, fins a l'últim equip, que és el prebenjamí, futbol 7, i qualsevol tipus de tasca metodològica, supervisió d'entrenaments, tria d'entrenadors. A part, també ens agradaria obrir una vessant perquè les famílies poguessin conèixer de primera mà com treballem, el bé que ho estem fent, i que se'ls tregui del cap les ganes de marxar a un altre lloc. Tenim les últimes 3 o 4 temporades que han funcionat molt bé, el Jordi Lardín amb la gent que ha treballat amb ell han fet una bona tasca, i ara doncs, es tractava de potenciar això, d'optimitzar-lo, i en base a la metodologia que utilitzem en el DOR, Departament d'Optimització i Rendiment, doncs, volem fer incidència en el que ja tenim, i amb aquesta dupla doncs, podem arribar a potser més jocs i també doncs, expandir la marca espanyola més enllà de Catalunya, perquè si estem fent una tasca ben feta i podem donar-li ressò, doncs, també es tractarà d'això. Però sobretot la premura és fer-ho a casa, no? I a casa ho estem fent, doncs, millorar-lo i màximes prestacions. Si es pot invertir en el futbol base, que és el que sembla que succeirà, doncs ho hem d'aprofitar des d'allà. Comencem una etapa molt il·lusionant amb l'Àlex, i la nostra idea doncs, és potenciar al màxim el nostre futbol base, potenciar al màxim les nostres estructures de treball per poder al final ser millors en la captació de talent i sobretot aconseguir donar una formació de màxim nivell als nostres jugadors i a les seves famílies. El que volem és que el nostre futbol base continuï sent un referent a nivell nacional i internacional, i penso que és important que treballem en la línia de potenciar al màxim aquestes estructures que et dic per poder donar la màxima qualitat de treball als nostres jugadors i poder aconseguir els objectius que ens marquem.